El pis que tinc a Sant Andreu de la Barca no me'l renoven. Quant de temps fa que esteu? Imagino que esteu de lloguer, Sí, per això no et renoven. Quant de temps fa que esteu? Farà ja un any. Volem gent així, no? Sí. Jo, És brutal, jo per mi és que soc super mega fan d'ella, super. Amb totes les proves, de les poques que no té por a remengar-se, es posa a terra per fer el castell, es posa de genoll amb una postura rara, arrossegant-se per terra, amb una entrevista, no pensa, està enfocada a la feina. Crec que és psicòloga, no? És psicòloga i ha treballat a coach. A coach, bona dicció, predisposició, somriu, mira a la cara, empatia, simpatia. I saps què? També està molt connectada amb ella mateixa. Se la veu, està permanentment present amb el que està dient. Aquesta, per exemple, no parla per parlar. No. I has estat molts anys viatjant o...? Doncs mira, em vaig recórrer tota Latinoamèrica sola. Jo la veig bé com a cap. Jo realment la veig... És a dir, el que m'agrada molt d'ella és el que dius tu. És a dir, coneixes a ella mateixa i, per tant, el que treu és el que vol, fa que el que diu sigui el que ha de dir. I aleshores notes naturalitat, però en canvi també contingut. Perquè de vegades la gent és molt natural però no diu res. I de vegades la gent és molt natural però diu coses interessants pels altres. Aleshores jo és això el que veig de cap. És a dir, aquesta connexió que treu el que té millor d'ella, no? És capaç de comunicar-ho. I és fonamental tenir aquesta capacitat d'entendre la gent per poder-la ajudar. I si estàs molt desconnectat d'aquesta realitat és molt difícil, per molt que tinguis bona voluntat, com la gent que hem vist, has d'haver viscut això. O sigui, quan tu no arribes a final de mes i que t'arriba la corrents, al col·le i tal i qual, i a sobre, saps, t'arriba la tarja, si no ho has viscut, Ja ho sé. saps, no ho pots solucionar. Aixecar el país és aixecar primer això.